Hola, bona tarda. Tornem a estar aquí amb un nou llibre per fer amb els nostres clubs online. Aquest cop estem amb el manual per a dones de fa feines de Lucía Berlín, aquesta autora de relats tan colpidors, tan cínics, tan d'humor negre, que ens deixen molt astorats moltes vegades. És una autora que agafa la seva pròpia experiència, la seva pròpia vida personal per entrellaçar realitat i ficció en cada una de les trames dels seus relats. La majoria dels relats tenen molta a veure amb la seva experiència personal. Molts dels personatges que n'hi ha, ella mateixa ens diu en un dels relats, gairebé tot el que hi ha en cada un dels meus relats, gairebé tot és veritat. Jo no m'invento res, només ho acoloreixo, ho aprofundeixo, ho canvio una mica, però mai dic cap mentida, no? O sigui que a través de cada un dels relats anem fent una pinzellada aquí, una pinzellada allà, i acabem sabent una mica el que és la Lucía Berlín, no? I acabem sabent el que és des de que és infant, no? Des de que la seva infantesa amb els seus avis, amb la seva mare, quan el seu pare està a la guerra, al Paso, també quan en la seva adolescència amb la seva germana i els seus pares a Xile, després quan ja és adulta amb els seus primers matrimonis, els seus fills, el seu pas per a les addiccions, a l'alcoholisme, el primer marit que l'abandona, després els altres matrimonis que no van anar gaire bé, amb els seus problemes amb l'addicció, i com els seus fills pateixen aquestes addiccions, no? I com ella recau una vegada i una altra en l'addicció de l'alcoholisme, i com tot això forma part de la seva idiosincràsia com a persona, i la superació de totes aquestes situacions comporten amb ella també una superació personal, emotiva, emocional, personal i també d'identitat, no? I de coneixença de les persones que hi ha al seu voltant, i d'estimació i d'amor i d'amor a través de la seva creixença com a persona. Acaba coneixent també la seva estimació a la resta de persones que l'envolten, no? Especialment a la seva germana, que és la persona que més acabem coneixent a través d'aquests relats, i els seus fills, especialment també el Ben, que és l'altra persona que exerceix una gran influència amb la Lucía Berlín, com veiem en aquests relats. Per tant, cada un dels relats ens va parlant d'una sèrie de personatges que a vegades ens parlen de si mateixa, a vegades ens parla de la societat en general, de la societat dels Estats Units, del racisme, de la pobresa, de les diferències de classe social, de com es tracta els mexicans, de com es tracta els indis, de com es tracta a la gent pobra, no? De com l'alcohol, la pobresa, la presó, els robatoris, etc., van vinculats molt a les classes socials més pobres, com també ens parla a dintre de la seva família, des de petita ha anat molt vinculat al fet del racisme, a la classe social i la inestabilitat, als diners, no? El fet de perdre molts diners amb la depressió per part del seu avi i la seva mare, i el perdre la classe social i l'estabilitat econòmica, va comportar que caiguessin amb l'alcoholisme que va portar el seu avi i la seva mare també a grans depressions. Va afectar també a les germanes, no? A les dues germanes, a la Sally i a ella mateixa, a la Lucía, i això va comportar tota una sèrie de traumes amb les dues germanes que la Lucía ens explica en tots aquests contes. La manera que té de narrar la Lucía aquests contes és a vegades d'una manera molt negra, molt cínica, amb un humor molt fosc,
no? Que ens sobta, ens trava, no? Té una xispa, una prosa molt especial, no? Que primer a vegades és fluida, tranquil·la, equilibrada, sembla que els relats vagin fluint lentament, com molt espontanis i que siguin fàcils de llegir i de sobte van corrents fins al final i ens donen un final sobtat molt ràpid, no? Que ens donen un final fort, no? Que ens deixa molt sobtats. També hi ha uns altres relats que en canvi són històries que estan molt anclats en el món real, tangible, que els trobem molt fàcilment qualsevol història que nosaltres mateixes podríem entendre, no? Que experimentem en relats des de l'intel·lecte o des del cor que podríem entendre qualsevol de nosaltres, no? Que parlen del dolor, que parlen de l'amor, que parlen de la mort, que parlen del dol, no? I que tots nosaltres podem entendre, no? També hi ha altres relats de successos de la seva pròpia vida que ens parla dels seus fills, ens parla de com supera les seves addiccions a l'alcohol, de com supera les separacions dels seus marits i altres qüestions així, però altres vegades fa servir la ficció, no? Fa servir petits trossos de ficció barrejats amb la realitat, no? Que veiem que parla del seu fill Ben, però que ens està fent servir un altre nom, que no parla de si mateixa, que parla d'una dona que s'anomena Carlota o que s'anomena Maggie, però veiem que alhora ens està parlant d'un tal Ben que sabem que és el seu fill, no? O sigui, barreja realitat i ficció amb un relat que no sabem molt bé fins a on ens va parar, no? A vegades hi ha molt de color, molta alegria i molta història en el relat per després al final donar-nos una volta amb un cinisme que ens deixa el cor molt endurit, no? Amb una història molt dura al final, no? Ella mateixa diu, exagero mucho y a menudo mezclo realidad con ficción, però nunca miento, us ho explicava al final. Escriu molt sobre els seus fills, en va tenir 4. També escriu molt sobre les seves feines, que en va tenir moltes, de professora, d'espanyol, de traductora, d'infermera, i aquesta i totes les seves experiències que va tenir en les feines ens les transcriu també, i tot el que va aprendre i tota l'experiència que va aprendre a través de la feina conèixer les persones, no? I això és molt interessant, no? Perquè això ens dona molta vitalitat del que va aprendre de la gent a través de les seves feines, no? I ho transcriu amb els seus relats d'una forma molt interessant i molt vivificant. Va viure també en molts llocs i això també ens dona molta vitalitat en els seus relats. És molt interessant veure tots els llocs com canvia la gent que coneix, no? I tota la diferent gent que coneix ens dona moltes maneres d'entendre la gent diferent que era de Xile, la gent que al Paso, la gent de Texas, la gent al final de la seva vida a la zona més del nord dels Estats Units, que ella mateixa diu que és molt més tranquil·la, zones molt més benestants, no? I d'aquesta manera ella ens va deixant veure tota la sèrie a través de la seva experiència personal, no només la seva pròpia vida i la del seu voltant, dels seus marits, dels seus amics, dels seus fills, sinó de tota l'experiència vital que ella ha viscut amb la gent que ha treballat, amb la gent que ha conegut, no? Fins i tot també la seva experiència com a escriptora i com transmet la literatura i l'escriptura com a professora i a través dels seus alumnes. I això és una manera que té més de transmetre a través dels seus relats com una metàfora, no? Més enllà del propi relat a través de la seva literatura. Berlín és una escriptora molt impecable que utilitza el llenguatge d'una manera molt dolça, d'una forma molt acollidora, no? Cada paraula té el seu lloc, cada nom
l'utilitza d'una manera impecable. Ens parlen d'intel·ligència, de la fragilitat humana, de la pobresa, amb una gran intel·ligència de cada persona, de com som de fràgils en el nostre interior i com som de difícils d'arribar al final de la nostra vida, però també amb molt sentit de l'humor, tot i que és un humor molt negre, no? És una autora difícil perquè és molt dura, però els seus finals que et donen aquesta volta tan ferma i de cop et sorprèn amb aquest final, és inevitable el desenllaç aquest que et deixa garrativat, fa que no puguis deixar anar els seus relats sense dir, ostres, en vull un altre, en vull un altre i en vull un altre. I així ens agafa desprevinguts, no? Com en aquell relat que acaba parlant de la seva mare, no? Que sentim a la Sally que va dient, parlant de la seva mare, com dient, malgrat que era una mala mare, que ens maltractava, que parlava sempre malament de nosaltres, que no ens deixava viure, no? I la Sally ens diu, jo tenia compassió per ella, no? Perquè al final era una bona dona, espero que al final hagi tingut una bona mort, i la Lucía en l'últim moment diu, però jo no en tinc cap de compassió per aquesta dona, no? Ens dona aquest cop final que ens deixa estabornits. I bé, fins aquí el que ens pot donar de si el manual per a dones de fer feines de Lucía Berlín, un llibre molt recomanable, amb uns contes molt durs, però que no ens podran deixar indiferents, una lectura que no podeu deixar de gaudir. Fins a la propera club de lectura, esperem que el comentem tots i totes i que us hagi agradat. Moltes gràcies.